Hola, bueno, era unas preguntas ya que veníamos a lo de Pedro Sánchez. ¿Cómo habéis vivido aquí la marabunta de periodistas intentando entrevistar al líder del PSOE? Home, jo la veritat, quan he arribat, que venia justament a la taula, he vist moltíssima gent allà, em preguntava què està passant, he vist a Pedro Sánchez i he entès el que passava. I ho hem viscut com ciutadans normals que veuen com la premsa va corrents quan hi ha un personatge conegut. ¿Y cómo van las firmas para poder presentarlo? Doncs molt bé, creiem que superarem les 3.000 esta setmana sobradament. ¿Y necessitáis 3.000 o 4.000? 3.000, 3.000. ¿Y de momento quantes lleváis? Que estiguen ja aprovades per la Junta Electoral unes 2.200. I les persones per a firmar que necessiten? Solo firmar-ho? He leído que també necessiten el fotocòpia del DNI. Sí, ens demanen una fotocòpia del DNI per a que després la Junta Electoral pugui comprovar que totes les dades són reals, que són persones realment censades en castelló, i com la gent normalment no porta, òbviament, una fotocòpia del DNI a la butxaca, li fem una foto i després ho imprimim. Però això és totalment segur i només va a la Junta Electoral. I a lo mejor el hecho de tener que dar una fotocòpia del DNI echa mucha gente para atrás, ¿no? Sí que hi ha algunes persones que se tiren enrere, però són poquetes. En general, la gent ens dona la seva confiança. ¿Habéis trabajado ya en propuestas para el programa electoral? Sí, de fet, el programa electoral el vam fer de manera col·laborativa, vam obrir un espai a la nostra web on la gent podia aportar propostes, després aquestes propostes es van debatre en la nostra assemblea i es van aprovar. I la setmana passada vam fer una segona votació on la gent podia tornar a entrar a veure aquestes propostes i votar les que més li agradaven. Però ja està cerrat? Sí, ara ja està tancat. Vale, moltes gràcies. Vale, gràcies a tu.